Bon dia, bailets i bailetes, subscriptors i subscriptores de Frodo Bon. Bon dia, avui us vinc a explicar la segona historieta i com bé llegiu el titulet, avui us vinc a explicar quan me vaig perdre al Camp Nou. I tant, de fet va ser el primer cop que vaig anar al Camp Nou i jo tenia, hi vaig anar que era l'última temporada del Pep Guardiola, que era la 2011-2012, si no m'equivoco. Llavors, l'empresa on estava mon pare anteriorment, li va convidar a anar-hi per primer cop, crec que feia 2 anys que estava a l'empresa, i li va convidar amb tot pagat i amb el seient reservat tant per ell com per mi. Hi havia una sala d'empreses on hi havia catering i coses per menjar i llavors després sorties cap al camp. Bé, era un partit de lliga, el meu primer cop el partit va ser una merda, crec que va guanyar el Barça 3-1, no me n'en recordo. Va ser contra l'Sporting, quan estava a primera. Llavors vaig tindre la mala sort de que... És que miro cap allà perquè tinc aquí un full, però me'l ficaré aquí baix, vaig tindre la mala sort que aquell dia no va jugar el Messi. Estava a la grada, jo el podia veure, però vaig tindre la mala sort que no va jugar. És el que és la putada d'això. Total, vaig pispar una cosa d'aquestes, que aquí, ficar les dades del partit i tal. Això ho van donar allí a la sala aquesta on estaven les empreses. I no sé si es podia agafar a altres parts del camp, però jo només vaig poder agafar-ho allí. Vaig veure el partit, tot bé, tot genial, tot perfecte. Jo era un criu, i jo flipava, i a més sent el meu primer cop flipava perquè sí que havia anat a veure el museu i tot, però aquest era el primer cop en un partit oficial. I la qüestió és que al sortir mon pare me va agafar la mà i me va portar a la sala on estàvem abans, a l'empresa, i vam sortir d'allà. Llavors ell es va trobar un amic seu conegut, que feia temps que no es veia, i jo, jo m'avorria, estava allí, vaig saludar-lo i tal, però jo m'avorria. I el que vaig fer vaig fotre el camp, vaig començar a anar a mirar, vaig anar a mirar la botiga del Barça, jo sol, no m'acompanyava ningú, jo sol hi vaig anar, jo, encantat de la vida, i després vaig sortir i no trobava mon pare. Clar, jo en aquella època, si és la temporada 2011-2012, jo devia tindre 10 anys, 10 anys devia tindre. Llavors, clar, 10 anys jo mòbil no n'en tinc. Total que, me vaig perdre. I mon pare buscant-me i, segons me va explicar ell, i mare de Déu senyor, perquè clar, és que allò és grandiós, hi havia una gernació, per molt que fos un partit de lliga hi havia molta gent. I jo com que no tenia mòbil i no podia trobar-lo perquè hi havia molta gent, jo el que vaig fer és anar caminant cap al cotxe. I teníem el cotxe a l'altra puta, no me'n recordo, això sí que no me'n recordo, jo era molt petitó i més era de nit, però sí que me'n recordava de tot, vull dir, en plan del camí que havíem fet per anar cap al camp. Me'n recordava perfectament. Jo, petit, vaig anar cap allà. I llavors, me vaig trobar dos Mossos que passaven per allà i va donar la casualitat que jo, el dia abans d'anar al partit, mon pare m'havia donat el seu número de telèfon per una cosa del col·le i me'l sabia de memòria, no sé ni per què, però me'l sabia. Total que vaig cridar als Mossos, van parlar amb mi, que com me deia i tal, i van trucar a mon pare. I llavors mon pare va vindre cap al cotxe i tot es va arreglar. Però
però va vindre plorant, perquè ella estava plorant. I aquesta és la historieta que té la marinera, que era un gamberro jo de petit, vull dir, jo anava sol, després me va fotre un rato la bronca, això tot s'ha de dir. Però hòstia, és que tindre 10 anys i fotre el camp, doncs, deu ser molt tremendo. I aquesta és la meva historieta d'avui, espero que us hagi agradat molt, és entretinguda, així que, bueno, no és tan graciosa com l'altra per mi, però espero que us hagi agradat molt. Adeu-siau, us estimo moltíssim i ens veiem en els pròxims vídeos. Adeu!